Hola amics i amigues, avui ens obre les portes de casa seva un almacellenc de pro, en Jacint Pedrós, per explicar-nos la seva vivència personal després de patir un greu accident de ben petit i després d'escoltar el consell d'una de les entitats col·laboradores des de la Biblioteca de l'IEI, us convido a compartir la tertúlia que parlarem de la renda social garantida. Som-hi? Hola amics, mireu que ben acompanyada estic. Em trobo al Macelles, en concret a casa del Jacint, de la Rosa Maria i de l'Eugeni. Molt bones, Maria Rosa. Vale. Jo sempre canvio els noms, que ho sàpigues. I tu també estàs molt ben acompanyada. Sí, tant i l'altre. Jacint, jo sempre quan els demano a la gent, digue'm un lloc per fer l'entrevista, tu de seguida em vas dir, ei, ja sé on la vull fer, amb aquest racó. Clar, és increïble perquè ho he vist, i un entorn preciós, molt ben rodejat i molt bé. I precisament un entorn amb què, no sé si per aquí, tu vas tenir l'accident de petit? Sí, de fet, quan vas dir l'entrevista, vaig pensar, hosti, el jardí de casa nostra. I vaig tenir molt clar al principi. I sí, de fet, on vaig tenir l'accident que em va passar va ser també en un espai com aquest, a la torre dels meus pares. Un accident que... Rosa Maria. Maria Rosa, perdó. Un accident que li va passar que ell potser no se n'ha recordar, en teoria, no? Perquè quant temps tenia? 13 mesos. 13 mesos. Començava a caminar, i llavors... I el que li va passar en concret? Què et va passar? Bueno, doncs que... Era Setmana Santa i estàveu en un dinar familiar. Sí, era un divendres sant i estàvem en un dinar familiar, totes les famílies, i aquell dia estàvem els tiets, cosins, padrins, i estàvem fent el menjar amb una estufa de gent. Amb la mala sort que la reixa està oberta, jo començo a caminar i caminant les mans així, fins que el que fa la canalla amb aquesta edat, vull dir, que és agafar sempre a tot arreu. A tot arreu, i tocar-ho tot. Doncs jo anava caminant i vaig ficar les mans al que és al foc. Per instint vaig treure la dreta i l'esquerra se'm va quedar. Se't va quedar enganxada? Se'm va quedar enganxada, clar, perquè jo estava molt calent, era un ferro, una planxa metàl·lica, i allí se'm va quedar la mà. I llavors el meu pare i els meus tiets, jo vaig cridar, van vindre, em van treure la mà, i a partir d'allí corrents cap a Lleida, cap a l'Arnau. Clar, un via crucis, no? Sí. Els pares? Sí. Perquè és anar corrents i aviam com ho podem solucionar, perquè clar, la mà la tenim, m'imagino que amb carn viva i amb carn menjada, no? Sí, tota la pell, jo quan m'ho vaig estirar, tota la pell I va quedar com una bossa. va quedar a la planxa, diguéssim, a l'estira es va quedar tota la pell de la manera, va quedar tota. I a partir d'allí, ja... Clar, allà fan unes primeres cures, diguéssim. Sí. Però unes cures que no van sortir massa bé. No, perquè van dir que era una cremada que no tenia d'allò, que mos ingressaven. I ens van ingressar perquè era un bebè de cuna. I vam estar 5 dies, perquè era divendres sant, dissabte, diumenge, dilluns no havia pediatre a la planta, no n'hi havia. Ell va arribar a 41 graus de febre, que ens van portar a una banyera, amb aigua freda per a baixar la febre, perquè, clar, la infecció que portava li pujava la febre. I llavors, el dimarts al matí, a les 11, va arribar el pediatre de la planta i van dir a les infermeres que hi ha un nen que està molt malament, i que li ha passat una cremada. El van portar a dins de la consulta, li van obrir la mà, una pudor que pestava, perquè tenia la mà fatal, fatal, pobreta. I a obrir la mà jo la vaig sentir, me'n recordo que van dir, diu això, volant i cap a la Vall d'Hebron, però volant. L'ambulància, i jo estava embarassada de 3 mesos, me'n recordo que vaig caure a terra, no me'n recordo res més. Però vas caure a terra quan et van dir alguna cosa molt greu. Sí, home, és que era greu, és que com va dir que... Que hi havia gangrena i tal, i clar... Que tenia principi de gangrena... Amb l'olor també, l'olor que van sentir també, clar... És que aquella paraula... La cara dels metges també, I tu tota la vida tindràs que donar les gràcies als teus pares.
Clar, evidentment. Perquè tu t'anaven a tallar la mà. Clar, sí. Jo vaig arribar a Barcelona i els metges de la unitat materno-infantil de la Vall d'Hebron, doncs, bueno, jo això ho explico perquè jo no me'n recordava. Jo tenia un mes i mig, jo això no me'n recordava res. Vull dir, un mes i mig sé perquè m'han explicat ells. 13 mesos. I aleshores, doncs, bueno, vam arribar allí a l'hospital i bueno, els metges em van dir, bueno, els van dir meus pares que hi havia gangrena i que possiblement s'havia tallat la mà. Vam arribar a urgències, de les 11 vam sortir de Lleida, a la 1:30, me'n recordaré perfectament, a la 1:30 estàvem a la Vall d'Hebron a urgències. Mos va rebre el doctor Gobert, que per cert lo va portar 15 anys, el mateix doctor. I és de la família. Sí, una meravella. Es va jubilar i ja han perdut contacte, però aquest home 15 anys sempre tindrà gravat a aquest doctor. I va dir, bueno, diu, porta una cremadura, però molt forta. Diu, porta principi de gangrena, us ho han dit, no? Diu, sí. Diu, però segurament que ja hem de tallar la mà. Diu, home, i nosaltres ens vam ficar a plorar això. Diu, bueno, procurarem que no d'això, però a veure què hi ha. I bueno, li van poder raspar, perquè li van poder treure tota la infecció que portava. Sí, netejar el que és la carn morta. I va dir, bueno, ara lo ficarem esterilitzats. Diu, no el podreu veure a través d'un vidre. I bueno, i això, vam estar 2 dies allí amb ell, però el veiem a través d'un vidre, no vam tenir contacte amb ell. Sí, com si fos una UBI. Sí. Vidre que era mirall, diguéssim, que nosaltres podíem veure, però ell no ens podia veure. Sí, allà ell va estar un mes i mig. Un mes i mig, vaig estar ingressat allà un mes i mig. Sense contacte amb els pares, no tenia contacte. No, aviam, jo, fixa't tu, que ell me va explicar un dia que quan vosaltres hi vau anar a veure'l, no ho reconeixia com a pares. Bueno, amb aquelles edats tan petitons, clar, després d'estar un mes i mig sense vosaltres, doncs, clar... Clar, quan em van vindre a buscar, doncs, bueno, no... Tu t'anaves cap al metge? Clar, a mi em ficaven a les braç del meu pare, de la meva mare, i que no volia estar. Llavors, clar, ells entenien que en vegades no volia estar, em deixant a terra, i clar, estàvem allà a l'hospital i clar, hi havia metges que passaven cap aquí i cap allà i clar, hi havia una bata blanca, una bata verda i jo corrents cap amb ells, m'agafaven amb ells com si fossin els meus pares. I els metges, què fa aquest nen, saps? Vam anar a dinar allí a la cafeteria, ens vam portar en braços i ell ens mirava raro, saps? Ens mirava, qui són aquests, no? I li diem ja sí, que som el papà i la mamà i feien festes, però ell seriós, saps? Ens vam sentar allí i sentat així, miràvem-nos fixo com si no ens coneixés. I sol mirava les bates verdes i les blanques, saps? I quan hi veia una ja es volia escapar. Dic, decint, has d'estar aquí amb nosaltres, que som el papà i la mamà. I bueno, a damunt que el primer dia, l'endemà vaig tenir que trucar al doctor Gobert. Això quan vam arribar a casa. Quan vam arribar a casa, perquè aquella nit, doncs, bueno, vam dinar, vam estar allí, va haver la seva germana, que la germana que no està, que jo estava de 3 mesos. Clar, i que sa germana, quan el va veure, però es pensava que estava mort. Però ja l'havien anat a portar a Barcelona, Clar, van tenir que portar la meva germana expressament a Barcelona perquè... Va veure a través d'un vidre. Clar, perquè la meva germana deia... A tothom deia que estava mort. Van arribar els meus pares a Barcelona sense mi i clar, estaven angoixats, estaven tristos i clar, ella deia que s'havia mort el seu germà. I després d'estar un mes i mig sense veure't, t'he de dir que una nena que tenia 3 anys llavors... Clar, i que vulguis o no, amb 3 anys ja sap el que és... Ja sap que hi ha persones que es moren, els animals moren, viuen i tal i qual. Clar, i al perdre't de vista, llavors ens diu, està mort i no m'ho volen dir. Claro, sí. I la van tenir que portar especialment. I què em deies? Que llavors quan va arribar a casa? Bueno, que la primera nit la van ficar a dormir perquè a la cuna i ens va quedar allà a dormir, però quan d'un rato sentís uns cops, uns patacs, saps? I me vaig aixecar i vaig anar cap amb ell i estava sentat a l'això i pam, així, i ja dormit, sentat per pegant-se cops. I bueno, i un demà al matí, i al final se va caure rendit, se va quedar dormidet. I un demà al matí vaig trucar al doctor Gobert, al doctor aquest, i li vaig dir que estava preocupada perquè feia coses que no eren normals, que no s'havia vist. I em va dir, no et preocupes, que això és molt normal, els nens que estan tancats en un hospital, són petitets, és la manera que tenia ell de relaxar, saps? Com que estava sol, es trobava sol, no tenia ningú a la vora. Sí, tenia com una espècie d'ansietat. Com una ansietat i així se calmava, saps, pegant-se cops. Sí. Però clar, jo me'n recordo que quan estava a l'hospital... Allí també ho feia a Barcelona, allí la Vall d'Hebron també ho feia, però no sol ella, molts anys. Clar, jo estava a l'hospital i clar, jo, bueno,
dies posteriors, bueno, operacions té després... Bueno, clar, és que després passa, és tot un via crucis, que estem Sí, parlant sí, sí. molts anys de recuperació, Operacions. molts anys de moltes operacions, aproximadament, ara tens 30 anys. Ara tinc 30. 30 anys. Sí. Pues, amb tot aquest temps, quantes operacions pot portar? Pues almenys n'hi porté 15 o 20, 15 o 20 operacions. Sí, perquè... A dos operacions per any o així, no? Sí, cada 2 anys, 3 anys em operava. Perquè li van donar l'alta. Bueno, et feien ingerts pel Sí, em braç. feien ingerts, em treien pell, diguéssim, d'aquí, bueno, van anar reconstruint, obrint la mà. Pensa que la mà se'm va quedar tancada. Sí. Quin deies tu que quan va sortir tenia la mà era així? Sí, Era tot una massa, sí. Sí, no, la pell, diguéssim, es va quedar, diguéssim, a la planxa de l'estufa, que era una estufa de llenya, es va quedar Empegada. igual que un globo que estís, clop, Sí, i es sí, va quedar sí, la pell sí. allí, Sí. enganxada, Sí, i va anar, sí, clar, sí. sense pell. Clar, després Perquè està tot això t'ho han de... Clar, Ja, ho ja, tenen ja, i tot això, sí. Clar, llavors estem parlant de moltíssims anys, Sí. de recuperacions, Operacions. d'operacions i tal, i una recuperació molt llarga. Clar, Estem parlant de molt temps. sí, Clar, has passat molt temps amb hospitals. sí. Bueno, sí. a l'hospital, Sí. no? Perquè, clar, cada intervenció requereix un temps Clar. també d'estar allà i tal. Clar. Clar, el conviure amb nens, que també, imagino que també està incremat, perquè Sí, si caes a la unitat de cremats, Sí. no? Sí. Dic, què et queda de record de quines vivències has tingut? Perquè, clar, compartir tantes hores amb aquests nens, Sí. que potser n'hi havia que estaven pitjor que tu. Clar, evidentment, jo estava allí i jo em preguntava què feia allí, perquè, clar, és que tinc la mà cremada, però és que hi havia companys d'habitació que estaven cremats de baix, vull dir, només els hi ven els ulls. I ja, clar, jo estava allí, doncs, clar, vulguis o no, es notava estrany. Es notava estrany, a part també, hosti, què feia aquí, també, i aquestes coses, eren pensaments que tenia quan era petit. Però també tinc una imatge que me'n recordo, que era com l'habitació dels meus somnis. Era una habitació tot ple de joguets, que era una sala per jugar que tenien, Sí. bueno, per ser la unitat de materno infantil, i era allò, havia de tots els joguets que puguis desitjar estaven allí. Sí, sí. I era una cosa que m'agradava, era estar allí, era una sala de jocs que era impressionant. Era l'únic bo que jo trobava, l'únic positiu que trobava d'estar allí en aquell moment. Hi havia I mestres tu també. inclús has viscut, no?, la mort de companys. Sí, claro, sí, bueno, allí pues, suposo que hi havia nens que, pues, bueno, per les gravetats de les seves ferides pues, no ho van poder superar. Però bueno, és que hi havia nens... Clar, i allí. quan tu et deien, potser, clar, un nen que havia estat amb tu, Clar, i et deien, mira que Sí. no torna. clar, bueno, això no m'ho dient, perquè hi havia moltes rotacions allí, a les habitacions, però vull dir, hi havia gent que sí, que estava molt malament. Estava molt malament i que, bueno, que jo, clar, jo tenia la mà cremada, pues que hi havia gent que havia caigut una olla de llet i havia bullint a damunt, o d'oli, o... Sí. Saps? I unes cremades impressionants. L'olor també, unes olors molt fortes de... Jo sé que més d'una vegada que ho he parlat amb tu, Sí, això és una cosa que m'ho has dit sempre. sí, Eh? sí. L'olor Que aquella olor Aquella pomada de color de... groc. No, hi ha carn cremada. La carn Sí, cremada, sí, sí, Eh? Aquella olor és una olor que... Sí. Aquesta olor no l'he tornat a sentir més, però estic segur que si la tornés a sentir me portaria molts més records dels que tinc ara. Era una olor molt característica de l'hospital aquest on està, i era una olor, pues, clar, de les cures i tot això, pues, una olor, les pomades... líquids. Sí, perquè es feien unes pomades de color groc, per les cremades, que ajudaven a cicatritzar i tot això. Però era una olor molt característica, sí, sí. I, Maria Rosa, tu deies, m'explicaves una anècdota amb un nen que està Sí. tot envenat i només tenia obert els ulls. Sí, un nen que va estar amb ell, i molt curiós perquè es veu que li havien regalat una moto als seus pares, petiteta, i vivien en una torre, i va agafar el crió i va estavellar amb un muro de formigó, i es va obrir el cap, aquest crió. I aquell nen jo pensava que havia nascut així, saps? Perquè parlava, perquè portava tot el cap, se li veia sol la boqueta, i sempre jugava amb ell, jugava molt amb ell, però parlava molt malament, saps? Era com si fos retrasat, no? Sí. I els seus pares no van explicar que feia molt temps que estava allí, però era un traumatisme, a més li va sortir el cervell, bueno, va viure, jo què sé, perquè tenia que viure, però quedaria malament per tota la vida. No? Llavors pensava jo, dic, veus, ell potser demà la tornarà a fer anar i no serà allò, i aquest nen
Clar, és que vosaltres viviu... Claro. Clar, és a flor de pell. És l'estimar un munt, la Jonathan. Al Jacint li va costar molt parlar. Sí. I tot plegat és que una cosa comporta una altra, no? Que és una recuperació molt costosa. Pensa que quan li va passar això, ell començava a parlar. Mamà, papà, perquè tenia 13 mesos. Caminava i anava així, en les manetes de sempre. I era molt curiós, no parava. Igual el veies aquí, que ja el veies a 40.000. I ell sempre anava al perill, saps? Això sí que ho tenia. Però li va costar parlar també perquè va tindre la infecció que va tindre de la mà, li va quedar un constipat. I llavors ja que no escoltava bé. Jo estava a casa, jo llavors no treballava, saps? Estava amb ell i així, però moltes vegades com li parlava, me mirava molt a la boca. I jo vaig agafar i vaig anar a la doctora. Dic, aquest nen no parla igual perquè no sent. Llavors no també m'ho vaig dir. Ho vols dir, i ja parlarà. Té un any i mig, a vegades hi ha crios que parlen més tard. I molt insistent, li van fer unes proves i es veu que li tenia taponat els oïdos. I no escoltava per el problema aquest, però era arrel de la infecció tan forta que va tindre, se li va quedar taponat un oïdo. Ja no sentia les febrades que va tindre. I llavors sí, li van donar una medicació i poquet a poquet ja va començar a parlar. Maria Rosa, tu em deies ara, llavors no treballava. No. Dic, vosaltres heu tingut que pagar un preu molt alt, per la recuperació del vostre fill. Estem parlant de que durant tots aquests anys has d'anar contínuament a Barcelona, has de quedar a Barcelona. Sí, has de buscar la vida perquè no pots estar... Que us buscàveu la vida en una pensió... Sí, allà a la vora, a Montbau, hi havia uns puestos que t'allogaven en una habitació, perquè nosaltres teníem que estar, claro, 2 nits, perquè amb ell no podíem estar, no ens deixaven quedar. I llavors, bueno, no anàvem a... Clar, vosaltres amb les vostres feines, tu peixatera, i tu mecànic, que després parlem de tu, que un artista de la moto, però, clar, tindré que deixar, clar, la feina tindré que deixar per estar-hi per dedicat. Clar, tens la nena que tenia 3 anys, més el fill que tenies a la panxeta. Sí. Bueno, que inclús el ginecòleg que em portava, el doctor Barco, me va dir que tal com estàs, igual no naixer, i mira, va néixer superbé, tot va anar bé. I deixar, en 2 mesos vaig tenir que deixar per marxar a operar amb ell, i vaig deixar la mama, i li donava el pit. I quan vaig tornar, encara me va tornar a agafar el pit, saps? Sí, sort de la mama que ens guardava ella, i me n'anàvem a operar amb ell. Ell va sentint amb el cap, i quan he dit un preu molt alt el tindré que pagar, i ell anava sentint, saps, mirant, què et quedes de tota aquella època, Eugeni? Bueno, va ser una època que cada 2 per 3 cap a Barcelona i tornar i estar allà 2 o 3 dies i vinga. De tal manera que ja, no és que sigui molt lluny i molt difícil, però ja em sabia el camí de memòria. Avui me se fa més costa amunt d'anar ja. No sé si hi aniria ja, jo sol. No sé si hi aniria ja. Però llavors era com anar aquí al cantó, vull dir, no? Agafàvem el cotxe i marxàvem. Clar, ja era... Sí, durant tots aquests anys, però a vegades anàvem amb la meva mare, jo i la meva mare, perquè anàvem jo i ella, i a vegades anàvem jo i el meu pare. O anàvem els 3, si podíem. Als 17 anys et diuen el metge, hasta aquí hem arribat. Ara has de ser tu. Sí, això ens ho van dir. Has de decidir tu. Els metges, sí, has de decidir tu, el que vulguis fer. Si vols continuar... Jo vaig decidir que jo estigués bé, que la mama podia fer de tot, vull dir, tenia una vida normal, clar, vaig passar molts anys per quiròfans i clar, vull dir, si no no és agradable passar per quiròfan. No, ja quedes saturat. Clar, evidentment. I clar, una cosa és un patiment. Clar, a partir dels 17 anys tampoc ja no et podien operar, no? Perquè estaves en... Clar, estava en fase de creixement i tot això. Però te podien haver fet una cirurgia estètica. Sí, de fet, me quedava la cirurgia plàstica que em quedaria la mà com l'altra. Bueno, com l'altra no, però te l'arreglarien. Me l'arreglarien millor, però bueno, jo vaig decidir, perquè els meus pares em van donar... Sempre em preguntaven a mi, els metges, si una cosa tenien els metges de Barcelona, era que sempre estaven en un meu. Jo inclús era petit i tal, i jo pensava, hosti, per què em preguntem tant?
perquè sempre, i això ho pots fer, i l'altre, i això, i la mala mos bé, i tal, i sempre, jo era, quan estem a la consulta, jo estava allí, i totes les cares mirant-me, i sí, això ho fas bé, i l'altre, i jo, sí, bé, això bé, i l'altre, i bé, mai havia tingut cap impediment de res, vull dir, en la vida sempre m'he adaptat, tal com he tingut la mà i tot, m'he adaptat a la vida i tot, i la veritat. Però això sí, els metges, tant les infermeres com el doctor, estaven molt centrats en mi, molt. Està la mar de coses. Sí, sí. I bueno, i això la veritat és que és una cosa que s'agraeix bastant. Avui, bueno, ell treballava de mecànic, per la seva afició a la moto, treballaves de mecànic per la teva afició a la moto, una cosa va lligada amb l'altra? Una cosa va lligada amb l'altra, sí. Perquè participaves a campionats, estaves molt... Sí, de fet jo vaig començar als 18 anys en el tema mecànic, d'aprenent, i després ja vaig anar pujant de categoria i al final, què va passar? En aquell temps hi havia el servei militar obligatori. Llavors, clar, el servei militar, i també vaig estar a tallers, vaig tindre sort, i al vindre del servei, vaig donar el cop de cap. Els vaig dir als pares, mira, he pensat això i això, i me van dir, endavant. I la veritat que jo he dit és que no em puc passar tampoc. Me va anar bé, era una època diferent a la d'ara, però bé. Avui en dia, tens els 3 fills, una hermosura, tots sencers i tots bé, una hermosura. La filla ja una gran artista i els 2 fills que s'han muntat un taller, perquè ells també els hi ha vingut la venada mecànica, s'han muntat un taller, estan ells 2 independents, el taller Pedrós d'Almacelles. Com ho sentiu? Ara quan veieu el taller del teu fill? Orgullosos, com no. Orgullosos perquè... Després de tot el que has passat de dir... Sí. Ostres, perquè està fent una feina que fa anar molt la mà, Sí, clar. És essencial. Si me l'haguessin tallat, evidentment ho hagués pogut fer, però hagués estat més difícil. Estàs més limitat. Sí, més limitat. Que s'hagués pogut fer amb una mà pots fer igual, però ja no és el mateix, però s'hagués pogut fer igual. Però sí, és una cosa que... Ja, inclús una vegada el doctor, perquè sempre van anar a demanar, perquè a Barcelona ens deia sempre el doctor que ens tenien que ficar una ambulància o un taxi, perquè això no podia ser que nosaltres tinguéssim que pagar els viatges i tot això. Això ho heu de mirar i anàvem a Lleida, és que no pot ser, que hi ha gent que té càncer i tal i qual. L'únic que li podien fer és donar com una minusvalia. I vaig dir jo, una minusvalia, em sembla que el doctor no mos ha dit això, Diu, doncs comenteu-li. I va dir, no. Una minusvalia no. Això no és cap minusvalia. Diu, això tens que pensar que això és un error. És una negligència mèdica. És una negligència mèdica, perquè un nen en un hospital que no hi ha atenció de cremats no es pot estar ingressat, no poden ingressar. Pues tenien que portar aquí a Barcelona. Han de fer una cura ràpida? No, cura ràpida. Ni entrar cap a Barcelona, perquè... Nos tenien que posar l'ambulància i cap a Barcelona, cap a la Vall d'Hebron, a cremats. Perquè inclús... I allà us hi vau passar 5 dies. Feia 4 mesos, feia 4 mesos, que una nena també s'havia cremat i també havia tingut problemes. I quan vam arribar allí, el primer que ens van dir, diu, d'on veniu? De Lleida, no podíeu ser d'altra cosa, de l'Arnau, no? I el doctor va dir, no et preocupes que ara mateix truquem. I a més els papers no estaven firmats, el volant que ens van enviar no estava firmat. Perquè clar, com que va veure que el nen estava molt malament, va dir, doncs vine, a veure. I és una tonteria que no hagi firmat els papers, perquè ara nosaltres amb una trucada podem saber el pediatre que a la planta. Bueno, gràcies a Déu, han passat 30 anys, tot això m'imagino que ha canviat. El que m'agradaria per acabar és donessis un consell a un nen que passe una mica algun accident o alguna cosa i ha de passar per tot el trago que has passat tu. Que no es canso de lluitar i que tenim uns professionals avui en dia molt bons a la sanitat pública i que es deixo aconsellar i que es deixo tirar endavant.
Perquè tu vas passar en algun moment algun moment incòmode o maltracte o pel fet de tindre... Sí, durant la infància, nosaltres, la nostra mare i els nostres pares van apuntar a sardanes, jovens, i sí, que vaig tindre alguna espècie, podríem dir, de bullying, pel fet de tindre la mà així. I al col·legi també. Sí, al col·legi també, alguna vegada. És que li havien de ficar un guant especial. Sí, portar un guant així... Que els nens no volien tocar la mà. Clar, es pensaven que això infectava o que allò. Això són coses de nens. Allà sí no li donem la mà, tots cap allà. Ell s'hi quedava plorant, agafava la senyoreta o alguna cosa, o els mestres, i on el feien, ballaven amb ell. Després del que heu passat durant tot aquest Via Crucis, dic, vosaltres, quin consell li podríeu donar a uns pares que han de passar per lo que heu passat vosaltres? Doncs, consell. Paciència. Molta paciència. Paciència i constància. I constància i que... I endavant. I parar molt a compte, també. Escolta'm, aquí m'heu portat un àlbum. Sí. Pues comencem-lo fullejant, no? Sí. Que me té molt intrigada les fotos que hi ha a dins. Què us sembla? Sí. Acomiadem el programa i veiem. Jo aquest se m'ha quedat aquí. Sí, aquest se quedaria aquí ja per sempre. Sí. Escolta, doncs som-hi. Aviam, que comencem, mira, ella també, Sí. A veure, que m'anireu explicant. Bueno, aquesta foto és de quan vaig fer Des de Llemer Nursery ens agradaria recordar-vos a vosaltres pares que els professors fem de l'ambient algo molt especial, que els nens sempre contin, perquè donem una gran importància a les emocions. Aproximadament fa un any que va entrar en vigor la llei de la renta garantida de ciutadania i les nostres tertulianes ens parlaran i veurem com està en aquests moments aquesta llei. M'acompanyen la Montse Bertran, vicepresidenta d'Àspid, gràcies per vindre, Carmen Guerrero, presidenta de l'Associació de Veïns del barri de la Bordeta, gràcies, Rosa Palau, exsecretària general d'UGT Lleida i coordinadora de la Federació Catalana de Voluntariat Social. Moltes gràcies per vindre. Una llei que havia de servir per lluitar contra les desigualtats, gràcies a l'empoderament de les persones que la rebien. Aviam, primer que tot, fem 5 cèntims de quines persones la tenen que percebre? Home, quan se va elaborar aquesta llei va néixer amb l'esperit de donar una quantitat de diners a persones que no tenien cap entrada econòmica a les seves cases per poder, diguéssim, sobreviure. Ja no viure dignament, sobreviure. Estem parlant d'una quantitat d'uns 564 euros mensuals i aquestes persones que no tenien, que estaven excloses de la societat, tinguessin una renta mínima per poder viure. És amb aquest esperit que es va fer. Ara bé, de com s'ha desenvolupat, si això ha cobert les expectatives o amb l'ànim que es va fer, tinc els meus dubtes. Perquè penso que hi ha persones que la reben, que la necessiten i la reben, hi ha persones que potser no la necessiten tant, hi ha moltes cases que hi entren, hi ha persones que la necessiten i per tonteries, perquè ho vull dir així, no entren a les seves cases. Per tant, jo crec que no ha acabat de funcionar, almenys amb l'esperit que en el seu dia es va fer. Aviam, unes dades per aviam si amb això podem aclarir alguna cosa. Des del 15 de setembre del 2017, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies només ha acceptat el 10% de les sol·licituds que ha valorat, que corresponen a 5.043 expedients. Pel que fa al 90% restant, el 73% són peticions que s'han denegat i l'11% són persones que han desistit, que ho havien presentat però que han desistit, m'imagino que per cansament o pel que sigui. I el 6% estan pendents de requeriments. El 6% aquest que queda és que estan pendents de requeriments. O sigui, la majoria de les 50.043 sol·licituds aprovades
reben la renda garantida de ciutadania i la resta són beneficiaris de prestacions estatals que cobren el complement, que això també en parlarem del que és el complement. Jo crec que com a normativa ha aconseguit cobrir amb una necessitat que era històrica, que reclamaven tant a nivell de sindicats com tercer sector, que era el concepte d'una ajuda universal, això per una banda, i després que no n'és subjecte a dotacions pressupostàries de la Generalitat en aquest cas. Això també el que provoca és que es pugui garantir que el cobriment d'aquesta prestació, perquè estem parlant de calés, en altres prestacions hi pot anar acompanyat serveis concrets, en aquesta és una qüestió econòmica pur i dur, i crec que en aquest sentit és positiu, molt positiu, el fet que hagi sortit aquesta renda. I després que hem trencat en el concepte de col·lectius vulnerables i comencem a parlar de les necessitats de la ciutadania. És a dir, aquí, com deia la Rosa, el concepte inicial és que és per a tota la ciutadania, que òbviament compleixi amb uns requisits. Per tant, jo la base amb la qual es va crear i pel fet que fos d'iniciativa popular, crec que això és també un factor importantíssim, és a dir, que aquesta normativa va arribar al Parlament perquè molta gent van votar perquè això fos així. Per tant, hi ha una necessitat al carrer que tothom l'ha avalat i això ha fet que la maquinària s'engegués per intentar pal·liar aquesta problemàtica. Una altra cosa, i estic totalment d'acord, és què ha passat una vegada s'obren les portes. S'obren les portes i se li diu a la ciutadania: a partir d'ara, setembre, podeu sol·licitar, qui necessiteu aquest suport, el podeu demanar. Penso que a nivell de Generalitat es vol donar molt el concepte que tota aquesta inestabilitat política ha ajudat a que no es cobrís potser amb el rigor que s'ha de cobrir. Jo no hi estic d'acord. Penso que no ho hem de posar sempre tot. Mira, com que tenim aquesta situació, ara resulta que no estem fent les coses com les hauríem de fer. Jo crec que quan es trau una normativa, tot i que s'han contractat 400 professionals, em constava, en el seu inici. Sí, jo també ho vaig veure, 400 professionals més que... molta gent. Per poder abastir i per poder atendre tota la gent. Sí, però clar, jo crec que això, un dia en vam parlar també amb un altre tertuli, amb el tema de la dependència, juguem amb les expectatives de la ciutadania, és a dir, quan les directrius que es llancen a la ciutadania no són clares, i això sí es diu, és una ajuda per a tothom, perquè tothom, ningú li pugui faltar un plat a taula i es puguin cobrir les necessitats més bàsiques. Però si després ho cobreixes per eliminar una altra prestació, que és el programa de la renda mínima d'inserció, i a més tens una allau de noves demandes que tu no has previst, al final jo crec que això de que les dades que deies ara són molt significatives. Per què? Perquè demostren que han dit, com que no podem tenir una llista d'espera de mesos, que és el que succeïa, què fem? Comencem a carregar-nos expedients i a començar a denegar expedients. Clar, aquí juguem amb el plat a la taula de la gent, amb les expectatives. Per tant, vull dir que com a base, com a prestació, crec que és importantíssim i molt positiu que hagi sortit, però que... A l'hora d'aplicar-ho. I que és jove encara. Vull dir, fa un any que ens estem movent amb aquest nou concepte, que tots encara ens hem de familiaritzar una mica, penso. Vull pensar i vull ser positiva i pensar que, com que és nova, estem encara encaixant les peces i que no ens fombrem una tastarrada, com ens han passat amb altres prestacions, que han passat els anys i s'ha quedat amb un bluff. Aquest és el cas de la Carmen, que és el viu exemple ja no d'aquesta llei, sinó de les anteriors prestacions també que ella no hi arribava. Correcte, i que els requisits que demanen per a fer aquestes sol·licituds és un abisme, perquè no té cap sortida que et diguin: home, és que tu passes 9 euros
no pots cobrar res. A veure, per exemple, us dic... El teu cas. El meu cas, que n'hi ha diversos, però jo en aquest cas parlo del meu. No arriba l'ingrés a casa meva no arriba als 200 euros. Llavors, en què es basen per rebutjar-me a mi aquest ajut? Sumen totes les mensualitats més les 2 pagues dobles. Llavors ho divideixen per 2. Val a dir que hem d'explicar que el teu marit, per qui no et conegui, per l'enfermetat, rep que té una pensió d'invalidesa total i absoluta de que no arriba als 900 euros. Llavors, quan jo demano aquest ajut, se'm rebutja. Una dona que ha treballat tota la vida, perdona que et talla, però és que això és molt important. Una dona que ha treballat tota la vida, des dels 12-13 anys, i que per les circumstàncies de les diferents èpoques que no has estat assegurada i tal i qual, doncs no t'han cobert la seguretat social. Els anys que necessito per una jubilació. Doncs bueno, torno a repetir que m'ho rebutgen perquè sumant les mensualitats més les 2 pagues extres, dividit per 2 membres que estem a l'habitatge, resulta que sobrepasso 9 euros. Se'n podien adjudicar 425. Vaig fer el recurs i vaig preguntar, però a veure, no seria més lògic que em diguéssiu, vale, tu passes 9 euros, en vez de 425, te'n donem els 400, i el 25 ens el quedem en compensació de los 9 que passes. Resposta, que em van dir que per un cèntim, me rebutjaríem l'ajut. Això és lamentable. S'ha de posar un baremo que sigui raonable. A més, si jo a meva casa entre 1.000 i alguna d'euros, doncs ja puc passar. No necessito demanar aquesta prestació, però en aquest cas no és així. A l'edat que tinc no puc cobrar la jubilació perquè me falten els anys cotitzats per lo que tu abans has dit, que per l'època que he treballat i a molts puestos no ens havien assegurat. Temps que tinc treballat però que no ho puc justificar perquè no estava assegurada. A l'edat que tinc, feina tampoc n'hi trobo. Què he de fer jo? Jo què he de fer? I com jo, moltíssimes persones. Hem de fer números... T'han portat a tu com a exemple, però tu ets un reflexe de moltíssima gent i la Rosa... És que jo crec que les lleis són molt fredes i està molt bé, això són números. I això ho entenc, que la llei ha de tindre un principi i un final per acatar-la. Però quan estem parlant d'aquestes misèries, la persona o la llei en si ha de tindre una flexibilitat de dir, estem parlant de 9 euros, estem parlant de 20, estem parlant de misèria, que una família li pot ajudar molt. Jo penso que la llei això ha de contemplar. Jo no soc tan generosa com la Montse, és veritat que la llei és nova, però jo penso que no s'hi ha volgut posar mà, perquè hem tingut massa feina en d'altres indrets i no hi hem pensat. No pensem ni en la dependència ni en les persones vulnerables. Se va fer això per pensar per les persones vulnerables, però no s'ha vetllat si el funcionament en aquest any ha estat correcte o no. Ho fem. Allò com aquell que diu, pareix un fill i no miro com el crió. Per això és el mateix. Han parit una llei que ha cobert unes expectatives que eren bàsiques, necessàries, perquè estem arribant a un índex de pobresa brutal, amagat, que no es veu, que si es vegués tot el que hi ha, vergonya ens han de donar tots plegats. I per tant això era també per ajudar a tapar una mica l'expedient. I ara això no se n'ha parlat més. Jo penso que quan s'elabora una llei s'ha de fer un seguiment, una i l'altra, del funcionament i com va. I si veiem que hi ha casos com el de la Carme, que com ha dit ella n'hi ha més d'un, si estem parlant de 9 euros, estem parlant de 20 euros, que això és pecat a minuta, siguem flexibles, perquè a la millor s'ha donat en famílies que potser no ho necessiten tant i la cobren. Ho deixo aquí, perquè això també ha passat. Està passant. Doncs llavors, això és així, doncs llavors a mi això me fa mal de cor. De dir, vostè no hi arriba per 9 euros, no li podem donar. Però hi ha hagut gent que s'han ficat diferents no sé què, trampetes, i els hi donen. Llavors penses, perquè ens coneixem, la gent del territori ens coneixem, i més o menys sabem la situació, almenys l'exterior, de dir, com pot ser que aquesta família ho cobri? Doncs si et sembla que té l'entrada d'aquí i d'allà i patar... Això, a casa en parles, no? Això en parles. Com a vegades pots parlar de dir, no sé com pot viure aquesta família si només treballa un i són 5. A veure, són coses d'aquestes que penso que donen molt que pensar. L'Emparida, vam deixar de caminar, ens hem arromangat en d'altres coses que vestien més,
i semblava que donava més soroll, i això no fa soroll i va minvant. Això es pot quedar com la LISMI, que també és una llei que van posar perquè les empreses contractessin a gent amb persones amb discapacitat i tal, i aquesta normativa no l'han seguit per a res, ni han anat... Aquesta normativa s'aplica amb la força darrere de les persones afectades. Això sempre és el mateix. I de les entitats. Sí. Per tant, entitats, no? Que la taula del tercer sector està treballant i està lluitant moltíssim, però vull dir que pressionen molt. Persones afectades, que muntem associacions, muntem federacions, fem força perquè al final és perquè et visualitzis i t'escoltin, funciona així, no? Sí. Penso que aquí totes les entitats que han aconseguit que sortís aquesta prestació, doncs hauran de ser que és una plataforma que, pel que sé, fan bastant soroll, que es queixen força de com s'està desenvolupant tot, perquè també, mirant-ho jo des de l'altre costat de la barrera, com a professional i com a treballadora social, també m'agrada, a part en segons quines prestacions pugui ser persona afectada, també com a professional m'agrada veure com ho viu també la persona que està fent atenció directa, que es troba també en situacions, al final, els professionals que no talles el bacallà i que et trobes i estàs a la trinxera del problema. Donen la cara. I has de donar tu la cara, no? Llavors, clar, les normatives, també el que s'acostuma a donar és una informació molt opaca, molt confosa, amb totes les entitats, els professionals implicats en tot això, no? Perquè, clar, en aquesta prestació concreta, jo sempre llanço a favor de totes les persones que estem vinculades al sector social, no? Per què? Perquè són persones que, a banda de la formació que podem tenir, tenen una sensibilitat específica per fer la teva tasca. Llavors, en aquesta prestació, crec que la figura del treball social, per exemple, no se'ls dona prou implicació, perquè per començar ja és una prestació que va dirigida des del Servei d'Ocupació. Per tant, es fan entrevistes individualitzades a gent dels serveis socials amb la que un treballador del SOC decidirà si aquella persona té aptituds per treballar, no les hi té, té situació social o no la té. Home, jo no me n'aniré a una consulta a diagnosticar-li a ningú un mal de fetge, perquè no és la meva formació ni és la meva funció. Per tant, jo crec que aquí ja ens hauríem de centrar una mica i dir, bueno, si una persona hi ha una problemàtica social, que hi ha molta gent que les problemàtiques les tenen en una situació de cronicitat i de sobte és apte per anar a treballar i és apte per fer un munt de coses, no sé, jo crec que els estem abocant encara amb molta més exclusió social, no? Llavors, jo sempre llanço a favor d'aquestes professions, dels serveis socials, perquè hi ha moltíssima gent molt vàlida que si realment se'ls deixés també opinar i involucrar-se en tots aquests processos, serien gent que podrien fer grans aportacions. Més enllà, que estic totalment d'acord, de la foto i d'aquests grans pactes polítics que queden molt bé però que després són poc resolutius. Bueno, és que el treballador del SOC és el que decideix, però el treballador social és el que rep totes les mocades de tothom, m'imagino. Saps què passa, Montse? Que el treballador social no el deixen opinar. Li posen un protocol de passos a seguir i ha de fer allò. I aquesta persona, si ella pogués dir, o ell, de dir, nosaltres que som cara a cara amb les persones, ens trobem en aquestes situacions, tenen molt a millorar les situacions de les famílies i de cada família, però com que no els deixen opinar perquè segueixen un protocol que està tancat i d'aquí no es poden moure, això com les valoracions de la dependència és el mateix, doncs els haurien de dir, vosaltres que esteu a l'atenció a l'usuari, teniu aquesta flexibilitat perquè percebeu, per això són persones expertes i professionals, percebeu el que hi ha dins de la família, ho percebeu, però com que això no els deixen opinar, doncs aquesta llei queda d'aquesta manera. Mira, anant una mica al darrere el que abans has dit tu, de que hi ha a vegades gent que sense tindre de rebre aquestes quantitats les estan rebent, us he de dir una anècdota que em va passar a mi personalment.
al poc del meu home tindre el problema tan greu de salut, jo vaig tindre de deixar la feina, tenia d'estar per ell nit i dia, i bueno, vaig anar que em donguessin l'ajut, perquè en aquell moment la pensió, si ara no arriba als 1.000, als 900, imagina't abans on no arribava, perquè ara fa 29 anys. Me'n vaig anar a demanar un ajut, amb la condició que, bueno, jo m'aniré presentant cada 3-4 mesos i quan el meu home estigui capacitat per poder estar sol a casa i jo poder desenvolupar la feina, a mi me treuen l'ajuda aquella i jo ja puc anar a treballar. Quan vaig anar a preguntar-ho i a fer la sol·licitud, paraules textuals, i penso que no sóc l'única que li han dit, és que a tu no se't pot donar perquè el teu home està cobrant una pensió ja d'invalidesa. Però hi ha una opció, però jo no t'he dit res. Si te separes del teu home i t'empadroneixes en un altre lloc, podries cobrar aquest ajut. Ara no la podries cobrar. Bueno, que et diguin això, i no sóc l'única, no sóc l'única, que em van arribar a dir que separant-me jo podria tindre accés a un ajut perquè llavors ja no hi hauria ingrés a la meva família. Aquesta resposta encara no la sabia, veus? Bueno, doncs te dic que no és l'única, l'he tingut jo personalment, però és que m'han vingut d'altres casos que m'han dit el mateix. I algun cas conec de separació com viuen junts, per obtindre l'ajut. Llavors jo penso que hi ha molta falta de control, Haurien de comptar molt, tal com elles diuen, per exemple, amb les entitats, també les entitats veïnals, que coneixen de veritat a la gent del seu entorn i poden aportar una miqueta aquesta clarificació de coses. Jo sempre ho dic. A veure, a mi me venen molts problemes generals allà a l'associació de veïns. Si m'escoltessin, a vegades, quan faig aquesta aportació dels problemes que em venen allí i els pogués transmetre, jo penso que aniria molt bé en tot aquest aspecte. Per què? Perquè coneixerien la realitat de veritat, directament de les persones, tant si hi ha trampes com si no hi ha trampes. De veritat, les persones que estan necessitades de veritat, les que no n'estan tant. Però és que no hi volen comptar, no sé per què amb les entitats, amb la gent que coneixem de veritat, no volen comptar. I ja no te dic comptar perquè fem un veredicte nosaltres, sinó que aportem aquesta informació que ells després la puguin contrastar i verificar. Al fi al cap t'he de dir que les entitats, associacions, feu moltíssima tasca que tindria que desenvolupar les administracions. Correcte. Bueno, l'administració. I vosaltres esteu fent molta tasca que ells no hi arriben ni a fer vosaltres. Claro. Jo això ho he posat moltes vegades a sobre la taula. Dic, hombre, compteu una miqueta amb l'opinió nostra. Quan tingueu de fer alguna social, demaneu l'opinió. Nosaltres us donarem l'opinió. Jo no faré mai de jutge per aquella persona, aquella família, però us aportaré la vivència, el que necessiten, el que no necessiten, el que tenen de més, el que no tenen de més, perquè els coneixem a fons. Vosaltres, a partir d'ahir, demaneu el que tingueu de demanar i feu la vostra valoració i doneu el que tingueu de donar. Però sempre teniu una base al darrere. I amb això no han acceptat mai. Jo penso que és un punt molt important perquè després les administracions puguin treballar una miqueta més sobre els punts posats a la taula. No ens quedi massa temps, però me podríeu aportar una solució cada una? O una possible solució al problema? O que s'encari d'una manera diferent? Jo penso que una de les maneres que se pot encarar... Bueno, tu ara ens n'acabes de donar. Jo penso que aquesta és molt important. Jo crec que la llei no es pot tancar, encorsetar d'una manera tan radical, més aquesta llei que estem parlant de persones vulnerables, no? I el que és a les ciutats o als pobles petits, jo parlaria amb els ajuntaments abans de donar, segons el què, abans de donar un veredicte, el que diu la Carme, jo estic totalment d'acord, és que parlaria aquí perquè és una ciutat gran, Lleida, llavors has de parlar amb la comunitat més a propera, l'associació de veïns, però com ara els pobles petits, parlar amb els ajuntaments i dir, abans de decidir aquesta persona, aquesta família, com viu, quin ritme de vida porta, perquè em demana això, i un poble ens veiem cadascú, no? Si marxes de viatge, si no marxes de viatge, perquè potser resulta que et demanen aquesta ajuda que no poden menjar i resulta que es tenen un cotxe i se'n van de viatge de vacances cada 3 mesos.
per dir alguna cosa, no? Doncs una mica un seguiment, fer una mica de detective d'aquell que no et veuen i veuen si aquella família porta aquest camí abans de donar una ajuda. Jo no vull dir que no puguin disfrutar, les persones que reben l'ajuda, això no vull dir, però abans de donar-la, mirar realment si porten un ritme de vida ample o si realment els hi fa falta. I després, si s'ha donat i aquesta família no era mereixedora d'aquesta quantitat, també que es pugui treure. Ara, no vol dir que si després dius tinc un benestar, llavors que es pugui treure perquè ja tens unes altres entrades. S'ha fet aquesta ajuda per les persones per sobreviure. Sí, això ho hem de tindre clar. I tu, Montse, què ens aportes? Jo ho tindria claríssim, que els serveis socials i les entitats que estan acreditades per poder gestionar aquest ajut tinguin els professionals sempre adients i uns protocols d'acord a les necessitats reals de les persones, s'escolti més als professionals i es doti dels recursos necessaris perquè aquestes persones en puguin sortir sempre evitant cronificar. És a dir, que sigui un ajut que els impulsi a millorar la seva situació i que no n'hagin de dependre d'aquesta ajuda que entenc que és la filosofia base també amb la que es genera. Moltes gràcies a les tres i us espero a les tres per una segona part, perquè això ho hem d'anar seguint. Ells no ho van curant, però nosaltres sí que ho hem d'anar... Jo espero que sí, que aquí tothom faci un seguiment, perquè jo també demano a les administracions que també, que quan facin una llei, que després també es faci un seguiment. És una recomanació també i una demanda que els hi fem. I a tots vosaltres, que recordeu el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.